Hola, sóc el Joan Ramon Casals, tinc, sóc l'alcalde de Molins, tinc 40 anys, visc en parella, sóc assessor jurídic i tinc una nena de gairebé 5 mesos que es diu Júlia. Bueno, aquest és un, el Palau ara últimament, a dir que el pati del Palau últimament és un lloc per fer el vermut, que ja s'ha dit moltes vegades que m'agrada molt, però era qualsevol plaça on hi hagi una terrassa, serveix per reunir-se i a casa d'algun amic, també. El que més, llegir i després intentar gaudir amb la família, doncs, a vegades de l'esport, l'únic que el puc practicar poc, corro poc, m'agrada també el pàdel o el tennis, i disfrutar amb la família. Vale. A veure, el llibre, en veritat sempre en dic un, que és la idea de justícia de Amartya Sen, que el recomano molt, però és que ara n'hi ha un que jo crec que és, podríem dir, més recomanable a tothom, que és Sapiens, un llibre realment que val molt, molt la pena. Un grup, o dos, tota la vida. Encara que els Catarres ara també estan molt bé, vull dir, també és un grup que val molt la pena. Una sèrie, no sé, un clàssic, Si ministre o Si primer ministre o Els joves, coses d'aquestes. Hòstia, defectes en tinc molts, en tinc moltíssims. Primer dic, primer poder et diré la virtut, que és que sóc una persona segurament molt, molt optimista, i constant, i sóc com un tractor, i segurament això fa que hagi aconseguit molts objectius per Molins. Un defecte, i m'ho diu molta gent, mai demano a ningú més del que jo em demano a mi mateix, i a vegades amb això, a vegades en algun cas he sigut excessivament condescendent. I no sempre en depèn de, sobretot quan estàs a l'alcaldia, doncs a vegades no sempre és bo ser tan condescendent, però bueno. Però exacte ara no te'l diré, però està a l'entorn dels 18 euros, una cosa així, si no m'equivoco. 18 amb alguna cosa, ara no em facis dir el preu exacte.